L'expresident Pasqual Maragall arribava a la presentació del concert benèfic després d'haver visitat amb l'alcalde Xavier Trias les instal·lacions del Parc Biomèdic. No ha trigat en treure el seu telèfon mòbil, amb el qual, i com és habitual, ha retratat els periodistes. La fundació que du el seu nom organitzarà un concert benèfic el proper 28 de setembre, on hi actuaran conjuntament Serrat, Noa, Bàrbara Hendrix i Miguel Poveda. La dona de Pasqual Maragall ha estat l'artífex de la iniciativa. La música a Pasqual li fa moltíssima companyia. És un excel·lent company de viatge per totes les situacions. Alzheimer és una malaltia que no toca només els que la pateixen, toca profundament, i ho sabeu prou, al seu món familiar, i toca profundament a la societat. Per tant, tots els que estem col·laborant aquí ho fem en defensa pròpia, ho fem realment per egoisme, perquè és una cosa que ens afecta directament. El concert es farà al Palau Sant Jordi i les entrades tindran un preu d'entre 25 i 60 euros. Els beneficis aniran destinats a la investigació dirigida a vèncer l'Alzheimer. Gràcies als artistes, a tots els que col·laboreu. Jo crec que és un esforç important que fan, però demano a la resta de la societat civil que col·labori anant a aquest festival, assistint-hi, no? Que és el que ens interessa, vendre moltes entrades, o sigui que la gent compri moltes entrades, però que també entenguin que la responsabilitat de lluitar contra malalties així és una responsabilitat de tots. Des del 2008, la Fundació Pasqual Maragall es dedica a la recerca científica de l'Alzheimer per tal de millorar la qualitat de vida dels malalts i intentar trobar-ne una cura.